Hola, hola, què tal? Com esteu? Ja tornem a ser aquí al Va com va. Moltíssimes ganes de celebrar aquestes festes de Nadal. Avui farem un programa on us explicarem moltes curiositats sobre aquestes festes i també sobre regals que podeu posar a la carta als Reis. Comencem! Nens i nenes ja estan pensant què posaran a la seva carta als Reis d'Orient. Salut és el que demanarem enguany, però també moltes altres coses perquè ens hem portat tots molt i molt bé. Avui ens acompanya el Pau, de Joguines Somnis. Pau, com estem? Molt bé. A veure, jo crec que sí, no? Que ens hem portat tots bastant bé i que els Reis no? ens portaran tot el que volem. Sobretot els nens, els que més. Els que més, els que més bé s'han portat. Els que més bé s'han portat. Els nens segur que sí. Quines són les joguines que enguany, Pau, creus que apareixeran a més cartes dels Reis? A veure, aquest any anirà bastant amb tendències que ja venien l'any passat, d'acord? Sí. O sigui que pot ser que hi hagi alguna cosa que estigui aquí, que l'any passat ja en van parlar. Ja en van parlar, o que ja va anar molt bé. Però bueno, aquí aquest any el que tenim és una miqueta com a joguina, per exemple, que és... està molt, molt, molt buscada, seria aquesta caixa que tenim aquí. El Super Things, eh? Super Things. Super Things, que és una col·lecció de... Això va començar, bàsicament, amb sobres petitets. Sí, ja me'n recordo. Sí. Sí, que compraves un en un. Exacte, que encara continua, sí, els sobres. Sí, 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 i s'ha anat fent gran, s'ha anat fent gran, s'ha anat fent gran, fins a que hi ha caixes com aquestes, hi ha cotxes, hi ha laboratoris, hi ha comissaries... De tot. Hi ha de tot. I... Clar. Bueno, sí, és la moda, agrada. No? Que agrada més. Agrada. Jo, a veure, que no estic tan al dia com el Pau, evidentment, perquè ell s'encarrega d'això. Aquí veig una pinipon, que això sí, jo també tenia pinipons quan era petita. Això no passa mai de moda. No. Que fort, no. Perquè segueix cada any, no? I va creixent, perquè hi ha el pinipon aquest, que és el que hem vist sempre. Ja fa un parellet d'anys va començar a haver-hi un que es diu Pinipon Action, que és més així, una miqueta més semblant al Playmobil, val? I entre una cosa i l'altra, doncs fan que és que està com quan érem petits que tothom, que tothom no? El volia, continua igual. És curiós. Ens has portat uns jocs, m'has dit, aquests jocs són xulos per gent més adulta, no? Sí. Clar, ens ve un Nadal que jo crec que, en general, que l'hivern i les festes de Nadal són uns dies per jugar amb la família, no? I fer jocs a taula, amb tots, no? Que fa caliu. I jo crec que enguany també serà encara més, no? Perquè podrem fer menys coses i, per tant, haurem d'estar més temps a casa jugant, no? Llavors, aquest, per exemple, és una bona idea per jugar a casa. Explica'ns exactament aquest joc. Sí, el Dovel, aquest és un joc que és bastant nou dintre ser jocs de taula. Aquest és un joc molt senzill. És de buscar... és anar tirant dues cartes. Totes les cartes de tot el joc tenen... sempre coincideix algun element de les dues cartes. El primer que el trobes, el que guanya, vas anant passant. Com aquests jocs, i a més això és tant per... comença a 6, 7, 8 anys, fins a l'edat que vulguis. I hi ha molts jocs d'aquests que tiren bastant amunt. Perquè la jugueteria, a veure, és normal, els nens cada vegada tenen més oferta, no? A banda de joguines, deixen de jugar amb joguines una mica abans, però el que serien jocs de taula, doncs és del que toquem nosaltres, del que toca la jugueteria, doncs és una cosa que va molt fort perquè va de moltes edats. I a més va més, i més és el confinament. Ara ho anava a dir, no sé tot això, el confinament que hem passat ha canviat una mica el paradigma, Pau. Pels adults i pels nens, han canviat la manera de jugar, creus? Jo crec que pels adults, sobretot, per exemple, el confinament, puzzles, rumicups, fins i tot trivials, coses d'aquestes, anaven super buscades, molt, molt buscades, i el que es venia de joguines, val, que sobretot a l'època del confinament dur, que el comerç era online, d'acord? Mm-hmm. Era joguina que fes poc soroll, val? Ho entenem, eh? Tothom convivint en una mateixa casa sí, tot el dia. I també una coseta una mica de una miqueta més creatiu, perquè al final
s'havia d'estimular una miqueta la part aquesta, perquè segurament es va fer un abús del mòbil o de videojoc, la tablet, o de les sèries, no? De les sèries també, exacte. I sí que es va notar molt amb el tema aquest de diguéssim, el joc de taula, que és una cosa que poder semblava que s'havia quedat una mica antiga, val? I no, eh? I és el que... És el que més ha funcionat aquest any. I potser aquest Nadal passa, no? Que després de veure aquest confinament tothom diu, doncs vinga, sí, em falten sí. jocs de taula per jugar. Segurament no? sí. Sí, sí ja, que... Des de llavors que ha anat, o sigui, s'ha anat venent més que els altres anys. Exacte. Bé, tot i així, a veure què passa, no, Pau, amb aquesta campanya tan atípica, no sé tu com la veus com a jugateria, bueno. Malgrat el que estem vivint. Sí. Almenys, mira, estem a 3 de desembre, crec. Sí, 3 de desembre, exacte. I de moment estem oberts, alguns, que ja és més del que pensàvem, i sembla de que intentarem arribar a que puguin venir els Reis. Jo crec que sí, els Reis vindran, perquè... I llavors és tot molt incert, però... A veure, les jugueteries hem estat sempre allí, i esperant aquest moment, s'ha fet un any molt llarg, molt llarg, molt llarg, molt llarg, molt llarg, però ara de veritat que les ganes hi són totes, o sigui que estem optimistes dintre el que cap. Molt bé, Pau, és com hem de seguir, optimistes, sí. Perquè si no tot plegat, i els nens i nenes, escolta, em tenen moltíssima il·lusió, jo crec que enguany més que mai, perquè arribin aquestes dates, perquè arribin els Reis, sí. Perquè el tio ens cagui moltíssimes coses, ens ho mereixem tots plegats, però m'ha agradat que tu diguessis que ells més, i és veritat, perquè els més petits s'han portat molt i molt bé, després de tot el que ha sigut per ells, estar-se a casa tancats tant de temps, no? En fi, ja veieu, és que són moltíssimes coses, no acabaríem mai. Si entreu a la seva botiga, Joguina Somnis, ja és que tornes boig, perquè dius, ho vull tot, no? Sí, hi ha molta cosa. Sí, una miqueta així més diferent, no?, que pugui haver-hi... Per... Això de jo doy la data ho fa gent de Reus, d'acord? És una joguina solidària, és tipus un mic solidari, tema de salut, tot això, nino dintre, i això fa de Guardiola, és una cosa nova, fet des de Reus, i aquest any que hem estat tan pendents, no?, de la nostra sanitat, no?, doncs això va per la gent que té altres coses, altres malalties que existeixen, no?, i que és una bona iniciativa. Molt bé, Pau, escolta, moltíssimes gràcies per ser aquí al Va com va, i esperem que tots plegats ens portin moltes coses. Això, gràcies a vosaltres. I nosaltres seguim amb més regals, amb més idees, però tecnològiques. Saludem ara mateix el Va com va. Ivan Utger, com estàs? Molt bé. Escolta, m'has vist una decoració més xula? Molt nadalenca. Clar, de què va, diguéssim? A veure, Ivan, avui a mi em portes unes coses que m'has d'explicar moltes coses. A l'audiència, de què parlaran? No, parlem de tecnologia. Com sempre. Com sempre. Correcte. De nous invents que arriben per facilitar-nos la vida. Sempre. És que està pensant, dic, ostres, una secció que sigui adaptada als temps que corren actualment, eh? Temps que passem molta estona a casa, no? Diríem, per no dir, quasi tot el dia. Correcte. I, doncs, regals que podem pensar per Nadal, tecnologia i estar a casa, ostres, ja tinc el combo perfecte. Intentem robotitzar les nostres cases. Primer com pensava veus? Que havies dit que havies inventat la vacuna de la Covid, perquè has dit un invent, però no... No, que se m'han avançat ja amb aquestes coses. Bueno, què hi farem, Ivan? A veure si portes un robot d'aquests, no sé, algo. Potser et puc presentar un robot que et posi, doncs, això, la injecció. Però, si de cas, per la següent. Anem-ho treballant. Molt bé. Comencem, a veure, comencem pels altaveus intel·ligents, que jo et vull preguntar. Fa molt temps que parlem d'altaveus intel·ligents, no? I en vam parlar algun dia al Va com va. Com milloren? O sigui, quina diferència hi ha? Perquè n'hi ha moltíssims i de molt diferents, versions noves, no sé què, aquí tenim l'Echo Dot, quarta generació, dic, no entenc. Primer de tot, no cal entendre la tecnologia. D'acord. El més important, Marta, en aquest cas, és aprofitar-la, sí? Llavors, més enllà de la innovació que pugui portar el propi producte en si, coses que és difícil també de poder explicar, el que hem d'entendre és que aquesta quarta generació el que fa és, doncs això, facilitar-nos la vida. Com? Doncs amb coses tan senzilles com, per exemple, que tu li puguis cantar la llista de la compra al teu, no al teu intel·ligent, sinó majordom de casa. Aquesta és l'etiqueta que li vull donar a l'audiència cada vegada que pensi en un altaveu d'aquestos intel·ligents. És com si tinguessis el teu propi Jeffrey, en petit, encapsulat, Jeffrey, i li puguis demanar moltes coses. Posa música, afegeix això a la llista de la compra, quin temps farà demà, quines són les notícies d'avui, etc.
Clar, però, i a més he llegit que connecta totes les habitacions, si vols. Sí, aquesta és la gràcia de tenir un majordom a casa, no? Que ara ja li pots començar a demanar més coses. Coses que li pots dir, si tens una bombeta que també és intel·ligent, li pots dir, escolta, Alexa, encén-me la llum. I te l'encén, màgicament. Ja, però... Has posat cara de... Clar, dius, no. Això és ciència-ficció. Ha d'estar sincronitzada, no? Ha sí. De ser, clar, ha de ser bombeta intel·ligent. Intel·ligent, jo també. Jo d'aquestes no en gastes. Tinc, d'aquestes. Però són per les càmeres... les cases més robotitzades. No, tu pots posar una bombeta intel·ligent amb una làmpara que tinguis a casa qualsevol. Ah, doncs ja ho faré. Sí, però clar, llavors has de tenir també el teu eco per poder parlar-li a la bombeta, sí? Han de parlar el mateix llenguatge. D'acord, d'acord. Crec que t'has volgut enredar, no?, en un tema una miqueta més... No, però és molt senzill, la veritat. Sí, tu tens el teu majordom digital, com hem dit abans, que és aquest altaveu intel·ligent, i a partir d'utilitzar aquest altaveu, el que pots fer és connectar-ho amb altres elements que tinguis a la casa que també siguin intel·ligents. Que siguin compatibles, no? Correcte. La manera de dir intel·ligent i saber si és intel·ligent o no és que es connecten a la wifi. Si és que sí, és que segurament serà una bombeta intel·ligent o un endoll intel·ligent i llavors es podrà comunicar i parlar amb el teu majordom digital, que és el Echo. És com allò de... Sí. Però, Alexa! Ha evolucionat, correcte. D'acord, si m'agrada. Si li vols fer Alexa i l'espalmar, no ajuda, però bueno, sí, a tot ho facilita. D'acord, perfecte. Escolta'm, a veure, seguim, perquè n'hi ha per donar i per vendre. Sí. Seguim amb un que jo aviso als Reis d'Orient, ara mateix, una crida, que el vull, que és aquest robot que frega els vidres. Oh, magnífic. Home, sí o no? És que tinc uns problemes, Ivan. A veure. Tinc uns problemes, és que els explico, Allà, que llavors se'm queda una mica que... Ui, no pot ser. Res, i no hi ha cosa que faci més mandra que haver de netejar els vidres. Oh, i a més els veus i dius, ui, oh, ui, que li toca. Oh, malament, malament. Uf, dramàtic. I si vols afegir-hi, que a més, el dia que el neteges, l'endemà plou... Sí, sempre, doncs, com el cotxe, dramàtic. Efectivament, Murphy que està tot mira, arreu. Mira, és que és al·lucinant. Doncs és simplement una evolució dels robots que ja estem més acostumats a tenir a casa, no? Que són aquestes aspiradores, fregadores que van recorrent tot el pis i te'l van deixant net, doncs per què no ara posar-los, en lloc de treballar en horitzontal, a treballar en vertical. I com es veuen a les imatges ara en pantalla, és el robotet que va seguint tota la superfície del vidre mentre el va netejant. O sigui, màgic i perfecte. Límpia i seca, diu, Oh, a veure, això és la gràcia, ho fa tot, si no clar, queden les sí, gotes, sí. Dramàtic. Si no queda, doncs aquell rastre ja no, no, ja no, no interessa. No. Molt bé. Escolta'm, seguim, perquè això és una parada. Per cert, que d'aquests és la variació de la rumba, de la conca, no? La de sí. Que aspira, frega, que ara ja ho fa tot. Tot. Ara o sigui, ja... L'únic que has de preocupar-te és intentar tenir una superfície el més plana sí, possible. Segur que us ha passat que sents pum, va... Bona nit. Jo l'arrenyo. Sí. Perquè dic, home, que no ho veies, que hi havia la cadira aquí. Això, tots parlem a la rumba. Tots. Conga, digue-li com vulguis. Però pensa una cosa, jo et presento la Conga Excellence. I això què és? És l'evolució última, també, d'aquests aspiradors que ja porten un altre tipus de sensors que intenten evitar donar-se aquests copets tan molestos. Home. Home, sí. I dels que quan tenen poca càrrega se'n van corrents a enxufar-se i no quedar-se a mig camí. La meva crida. Clar, la teva fa mec. Sí. Primera generació, possiblement, no? Bueno, te toca comprar una nova o et toca que et portin un pack complet. Per Nadal portin el llimprevidres i, a més, la Conga Excellence. Ho afegeixo a la carta als Reis. Vinga, que m'he portat molt bé. Tot posat. Tots ens hem portat molt bé. Ningú dubte. A veure, i el següent no l'entenc. Es diu Rollbot. Rollbot, sí. Jo crec que és l'invent de l'any. Què diu, Dan? Absolutament. Si no, em donaràs la raó ara mateix. Pensa, una necessitat importantíssima que tinguis a casa i que fins ara, si vius sol, era un autèntic malson. Se t'ha acabat el paper de vàter. Ui, aquest... Perdona, sí o no? Venim d'una pandèmia on semblava que s'acabava de veritat el paper de vàter. Correcte, potser ha estat aquest l'any que ha impulsat justament la invenció d'aquest robot que el que et facilita és justament això. Quan t'has quedat sense un rotllet de paper de vàter, te'l porta allí on estiguis. Meravellós, sí o no? Ah, no te'l va comprar. No, sí, home, a veure... Ah, és allò que estàs al lavabo fent les teves sí? necessitats. Ho vull dir de manera fina, però és que no hi ha manera... Fent lectura, sí. Fent lectura profunda, sí. I dius, vas allà i dius... Apa! Au! No n'hi ha. Llavors, si vius amb algú, crides. No. I si vius sol, doncs... crides, però tampoc serveix per res. El que pots fer és, com que acostumes a anar amb el teu mòbil, no?, amb aquella zona de lectura profunda, doncs avises el Rollbot i el mateix Rollbot és qui et soluciona el problema portant-te aquell rotllet meravellós. M'encanta, i fas així també. Rollbot, també. Paper! Aplaudiments que tampoc serveixen per res, però si a tu et fan més feliç, doncs potser te'l porta abans. Ai. Molt bé.
Escolta, invent de l'any o no? Puja i baixa escales o no? No. Perquè vas passar a la beguda dalt i tens el paper de mate a baix. Doncs has de deixar el rol bot a dalt, amb el paperet allà. És a dir, un rol bot a cada planta. Correcte. Ha quedat clar? Molt bé. Sí, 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 sí. No, no, molt bé. Si me'l anés a comprar ja seria... Jo el posaria, jo trauria la conga i l'altra i posaria aquest a la, sí, a la carta llista. Al Reis. No sé, m'ho he d'acabar de pensar. Ai, ai, ai. En fi, i acabem per endolls, eh? Sí. Endolls, endolls intel·ligents. Tampoc he entès de què anava això. No, clar, si no havies entès la primera part, costava entendre l'última. Però ara segur que després del que m'ha explicat ho entendràs tant tu com la gent que està a casa. Hem parlat d'un majordom digital, no?, que és l'Echo. I parla amb d'altres instruments que tinguis a casa o coses que tinguis a casa que també siguin intel·ligents. Com puc fer que, per exemple, una làmpara que tinc al menjador es transforma en intel·ligent? Doncs la connecto a un endoll intel·ligent. Ja està. I llavors crides a l'Alexa i li dius: Alexa, enseny, ai, engega, no sé ni parlar, engega la làmpara. Correcte. I pam. Pam, i l'engega. Bé, el que fa és donar-hi corrent a l'endoll. Bé, d'acord. Però això, doncs, encén la llum. Ens és igual, l'engega. Però tu ja vas un pas més enllà, ja estàs. Una altra cosa que afegiré: aquests Reis tindran feina, Verge Santa, enguany. Sí, pensa que a més d'allò de dir, ai, però quina simplesa, no? No. Apagar llum o no. I si, per exemple, l'has connectat on tens el calentador d'aigua i has marxat de viatge i no saps si l'has desconnectat o no? La caldera. Des del mòbil, l'apagues i tranquil·litat. Sempre queda aquella cosa, ai, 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 ai. Clar, ara no ara viatgem que marxem molt, molt de viatge, però... eh? Però, bueno, doncs mira. Molt bé. Doncs, Ivan, moltíssimes gràcies. Escolta'm, ja ens veurem el 2021. Vinga, l'any que ve, que esperem que sigui una miqueta millor, sí, que aquest. Gràcies, sí, molt bé. Tenim, sí, aquests desitjos. A veure si l'Ivan inventa ja d'una vegada la injecció de la Covid, vinga, el robot o el que sigui. Gràcies, Ivan. Gràcies a vosaltres. Marxem uns instants, però tornem de seguida. Arriba el Nadal i amb Adamo tu tries el regal. Emporta't un smartphone Xiaomi o un descompte de 100 euros en el teu pack fibra i mòbil. Truca ara al 900 651 721 i tria el teu regal. I acabem aquest programa d'avui amb moltes ganes de gaudir d'aquest pont, si algú té sort i dilluns té festa, parlant de Sant Nicolau. Per què? Doncs perquè Sant Nicolau és el 6 de desembre. I direu, i amb qui parlarem de Sant Nicolau? No tindrem a Sant Nicolau avui aquí. Tenim Jordi Bertran, que ens ho explicarà a la perfecció, perquè jo, mirant el que m'ha enviat, he descobert una de coses que he al·lucinat. He descobert, comencem per una cosa, Jordi, que no sabia que es feia a l'Escolania de Montserrat. Sí, sí. Sí, molt bona tarda. El Sant Nicolau és un sant molt, molt popular a molts llocs. Hi ha més de 40 països que celebren Sant Nicolau d'alguna manera o altra al món. Cadascú de manera diferent. Cadascú de manera diferent. I aquí a Catalunya, l'Escolania de Montserrat, el monestir, manté la tradició de que cada 6 de desembre, que és el dia de Sant Nicolau, escullen el seu bisbató. És a dir, podríem dir que l'abat de Montserrat cedeix el poder als nens durant un dia. Llavors el recobreixen, doncs, de les indumentàries pròpies de l'abat. No? No només l'abat, que és el que està al mig, sinó, bueno, li diuen el bisbató, però és el bisbe petit, però al fons fa d'abat. Però sinó també els dos personatges que porta al costat, que són el vicari general i el secretari. No? I és, això té una explicació, perquè l'origen es deu que per Sant Nicolau històricament començaven les festes d'inversió, o sigui, de canvi dels papers, no? Algú diu que prové de les antigues festes saturnals romanes, però vaja, aquí hi ha un període molt més ampli, no?, de temps, que és difícil de documentar, però sí que és cert que el que comença ara per Sant Nicolau s'acaba per Carnaval, podríem dir, que és aquest canvi de rol, no? És una de les característiques del Carnaval. I ves per on, amb un monestir, amb un edifici eclesiàstic, això es manté, no? I cada 6 de desembre, doncs, aquest nen té la facultat de triar el dinar, per exemple, dels seus companys, tria el menú, o tria la salve, que tenen moltes salves als escolars. És el que mana, no? És el que mana, és el que mana. Llegit... I fan campanya, i tot fan campanya electoral. Clar, és el que fan votacions. S'ha fet el dia de Santa Cecília, no? Per Santa Cecília, que és la patrona dels músics, l'Escolania fa una campanya, diguéssim, més civilitzada que la dels adults, i fan una tria de han d'escollir, no? Però el petit seguissis és molt deliciós, perquè fins i tot porten el porrer, el macer, no? Com les autoritats, no? Vull dir, cosa que és com molt divertit. No, que no he vist els viatges, doncs... És curiós, és curiós. És curiós, és curiós.
I a veure, anem al País Basc també, anem al País Basc, perquè allà també celebren el Sant Nicolás d'una manera diferent, no? Sant Nicolás li diuen. Sant Nicolás Chiquito. Chiquito. És una de les festes petites, a vegades això parlem això de Sant Pere Petit, no? Exacte. Doncs aquests, el Sant Nicolau, també tenen el Sant Nicolau Petit. Aquest és més de carrer. Sí que l'investeixen al temple de l'església d'aquest poble de Guipúscoa, segura, però després té una passejada pel carrer, ja ho heu vist amb un poni, no? Un cavallet. Sí, sí, sí. I després ja va rodejat de molta parròquia, perquè en el fons Sant Nicolau és el patró dels nens, no? Després explicarem per què. Però aquesta canalla va per les cases i va cantant. I fins que no els hi tiren unes galetes o alguns dolços especials a les cases, no les abandonen, no? I fan un recorregut doncs, pel poble, que ja veieu... En algun cas també és l'Ajuntament, no? Però després van per diferents cases, és un recorregut com a molt xulo. No només és aquest poble, han triat aquest, però, per exemple, a Navarra encara en queden uns quants que en fan, és a dir, tota la zona d'Euskal Herria doncs, té aquesta tradició molt curiosa, més popular, més de carrer, que la que podríem dir que la de Montserrat. No? La que també és popular és la que celebren a Amsterdam, no? De fet, si pensem en Sant Nicolau, ens ve més la tradició, no?, dels països del nord, no?, d'aquests països europeus que estan més al nord. No? Pues el cas d'Amsterdam, els Països Baixos, també celebren com una arribada de Sant Nicolau molt vistosa. Això és molt curiós, no?, perquè ara encara estem veient les imatges basques, però passarem del Sant Nicolau petit, diguéssim, al Sant Nicolau gran, perquè Sant Nicolau, en el fons, era un bisbe que tenia, diguéssim, la seva seu episcopal, el que seria la costa turca actualment, no? I aquest personatge, doncs, què va succeir, no? Doncs per què va fer cap a Holanda, no? Als Països Baixos, no? A Amsterdam, no? En aquest cas. Doncs mireu, aquí hi ha uns vaixells, ell arriba per vaixell, no? A Amsterdam, i sabeu d'on ve? Ve amb un vaixell que es diu Espanya i ve de Madrid. Es veu que hi ha una connexió fluvial entre els canals d'Amsterdam i Madrid. Aquesta sí que no la sabia, eh? Aquesta era molt bona. I llavors va acompanyat d'un munt de patges i pageses que tenen la cara com una mica ennegrida, no? Aquí hi ha hagut polèmica els darrers anys perquè si eren negres, si no eren negres, si eren... Però clar, aquí hi ha dues versions. Clar. Una, la tradició explica que el color negre és el sutge de baixar per la xemeneia, perquè a Sant Nicolau entra per les xemeneies de les cases d'Amsterdam. Clar, té molt de sentit. Sí, però també hi ha una tradició i llegenda que diu que aquests patges es diuen Pere Negre, o Pere el Negre. Per què és aquest denominació? Perquè en l'imaginari holandès a Espanya ja érem els altres, no? I érem així... Mira, és que ara us veu. Morenets, perquè està com mal pintat, eh? Sí, sí, perquè no, voluntàriament no és negre, sinó que intenta ser també aquest aspecte... O sigui, la paraula negret, moltes vegades sí que té un sentit d'un altre diferent, no? Però més aviat que negres, en tot cas, podia intentar representar el període andalusí en què la península ibèrica va estar doncs, en mans de gent d'un altre color, però no ben bé de gent africana. Si ve per el famós canal de Madrid-Amsterdam, el conegut canal. És fantàstic, és fantàstic. Ara, és curiós perquè Sant Nicolau no arriba el dia 6, ja ha arribat. Sí, això ve per aproximadament fa 100 anys, va haver una crisi molt important a Holanda, també, bueno, a tot el món, eh? Però a Holanda el que van fer és van pensar una campanya comercial i van dir, en lloc de que ens arribi la nit del 5 al 6 de desembre, que ens arribi a mitjans de novembre i llavors ja el tenim fent ambient comercial per tota la ciutat. I Sant Nicolau, aquest Sant Nicolau amb aparença de bisbe, amb la mitra, amb les barbes i tal, doncs aquest Sant Nicolau ja ha arribat, diguéssim, ja està allà, i el que sí que farà és dipositar els regals la nit del 5 al 6 de desembre, a les cases doncs, dels nens d'Amsterdam i de tota Holanda. Clar, llavors ja és l'arrencada una mica de les festes de Nadal, no? Perquè ja ve tot seguit. I estan allà, allà és més llarg que aquí. Allà és abans que el Black Friday. Imagina't, és a dir, allà allarguen les festes fins vés a saber quan. Comença, bueno, també, de fet, acaben abans, perquè la tradició en aquest país normalment és incompatible amb els reis. Amb els nostres reis, exacte. No? Llavors acaben abans, però Déu-n'hi-do, allà. Bueno, hi ha aquesta cavalcada marítima i després aquesta passejada amb el cavall blanc, que sempre un cavall blanc per Amsterdam o per diferents ciutats. I estem veient unes increïbles imatges de Bari, d'Itàlia, que allà també tenen una tradició relacionada, no? Una tradició més de processó marítima i terrestre, no? Bé, és que
qui era Sant Nicolau? Sant Nicolau era, era aquest bisbe que vivia al sud de Turquia actual, podríem dir, però Sant Nicolau realment es diu, s'anomena, hi ha bastants Nicolaus, però el Nicolau important és Sant Nicolau de Bari, perquè la tradició explica que les relíquies principals estan dipositades en aquesta basílica que hem vist, que és Bari. No? Bari és la capital de la Puglia, que és la regió del sud d'Itàlia tocant a l'Adriàtic, un territori extraordinari i molt apassionant. I aquí es veuen dues coses interessants. Per una banda, Sant Nicolau per què està aquí? Doncs perquè va haver un moment a l'edat mitjana que uns mariners de Bari se'n van anar on està la tomba a Turquia de Sant Nicolau i el van robar les relíquies, no? O part de les relíquies. No? I per tant, des de l'edat mitjana, hi ha aquest seguici, que veieu aquí amb aparença medieval, no? Pel carrer, no? Que celebra aquesta tradició de l'arribada de les relíquies, no? De Bari. No? I això és segle XIV, més o menys. I llavors, de fet, les relíquies eren a molts llocs, sempre a Irlanda també hi ha una tomba, hi ha molts llocs, però vaja, aquesta és, diguéssim, la important. No? I després, per què hi ha la processó marinera? Doncs perquè històricament Sant Nicolau ha estat considerat en molts llocs el patró dels mariners. No? Per què? Doncs perquè té diferents miracles al voltant de salvaments marítims, no? I era un advocat de la navegació. Nosaltres ho identifiquem actualment més amb Sant Pere o la Mare de Déu del Carme, però Sant Nicolau era el gran advocat de la marineria i, de fet, hi ha, per exemple, la catedral de Tarragona o altres monestirs catalans, altres edificis eclesiàstics catalans medievals, que tenen la llegenda de Sant Nicolau a la barca, no? Com aquest mariner. No? Que... Sí, és que, de veritat, que amb el Jordi Bertran en descobrim de coses i n'aprenem, que segur que molts espectadors que ens estan veient no sabien tot això de Sant Nicolau ni de les coses que es fan per celebrar l'arribada de Sant Nicolau aquest 6 de desembre. Per tant, tots hi pensarem, aquest 6 de desembre, amb totes aquestes tradicions que envolten aquest dia. Jordi, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi bé. Hem vist l'altra cara del 6 de desembre. Sí, m'ens ha agradat. Ara ho direm del pont d'una manera diferent, i tant que sí. Ens anem veient, clar que sí. Molt bé, apropant-nos al Nadal. Ara, ja arriba. Nosaltres amb això ens acomiadem, que gaudiu tots d'aquests dies festius, i ens tornem a veure ja dimecres que ve, clar, perquè dimarts és festa, aquí a la mateixa hora. Alba, com va?